és el darrer cubús, ara. Ha sigut ràpid, això, eh? Sí, però bueno, ara farem esprensat, que és la part més interessant d'aquest tema. Ara veuràs que xulo. I bueno, ja veus quina olor fa, eh? Sí, sí, és la millor olor del món. Molt bé, doncs ara ho taparem Molt bé. i t'ensenyaré com fèiem el procés de prensat. Super. Així de ràpid normalment ho fas perquè la poma al final és una fruita que s'oxida molt ràpid. Sí. Supos que tindràs que tenir en compte... Sí, a jo m'agrada omplir els cubos en menys de mitja hora, per tema que no s'oxidi, encara es mantengui aquesta oloreta, i després ja començar a fer el prensat. El prensat sí que tarda més, però s'omplida, per evitar precisament que s'oxidi, sí que és una cosa que faig bastant ràpida. A veure, tinc ganes de saber com funciona aquesta màquina. Mira, molt de gust t'ho ensenyaré. I mira, t'explicaré on t'ho hem de posar. Vale? Aquí i aquí, creuat, de manera que després baixarem la hidràulica perquè faci un prensat fort. Què vol dir això d'hidràulic? Doncs això és la màquina manual hidràulica, que és una premsa, que el que fa és que quan tenim les llenyes encaixades, davallam amb aquesta manivela i baixa pressió i fem que doni una exprimida gigant a tot aquest tema. Però controlada, amb una pressió controlada. No és com aquelles que he vist de ferro que va girant, girant i... No, de fet, les gir jo ho gir manualment, i quan considero que està en el moment, llep la pressió, apretam aquí, però de totes formes t'ho ensenyaré perquè avui te tocarà fer feina a tu. Ostres! Vale, Sara, doncs ara ja tenim la màquina hidràulica preparada, ja veus que va caiguent el suc, i ara el que hem de fer és anar seguint exprimint i fer que el suc vagi caiguent de manera constant. T'atreveixes? Bueno, Vinga. i quanta estona... Així? Sí, molt bé. Seguim, veuràs que els pistons van davallant i que l'exprimida es va fent. I quanta estona estàs així? Doncs jo, una cosa molt tradicional que diuen a Astúries és que és interessant escoltar la sidra. Sembla una cosa molt mística, però té el seu sentit. Implica que, per exemple, ara, si vols aturar un segonet, veuràs que està caiguent un flux regular. És poqueta, però és regular. I això el que fa és que durant hores, jo ho deixo aquí 3-4 hores, faci ja una petita fermentació aquí dintre. I després és quan t'ho posen els dipòsits. I així vaig fent. Quan veig que atura un poquet, torno a pressionar. Si estàs tota l'estona vigilant, escoltant i mirant perquè... Sí. I després, quan estem, ja està el dipòsit fermentant? Doncs bueno, després ho tenim des de la segona quinzena d'octubre, o des que jo començo a fer el tema de les pomes, fins a la darrera setmana del mes de març. Són uns 6 mesos de fermentació natural, no hi añadim res, i deixa que te digui una coseta que és interessant, que és que jo m'agrada molt embutilar quan la lluna està en quart minvant. Jo l'aprop cada setmana, però quan veig que està en el moment òptim per posar dins el bòtil, sempre espero les llunes, i quan està en quart minvant és quan t'aprofit per posar-la dins el bòtil. És una tradició druídica dels celtes, d'Astúries, i bueno, jo crec que aquestes coses m'agrada molt respectar-les i me sembla que quan trates alguna cosa amb carinyo, al final sempre el resultat és moltíssim més bo. Sí, tant de temps observant, al final és perquè algun resultat ha de tenir. Claro que sí, molt bé. M'encanta l'olor que fa. Veig que va començar a Sí. frenar, li donem. Vinga, anem a donar-li un poquet més i seguim el flux constant. Aprens ràpid, eh? M'agrada. De 4 cubos més manco hem posat aquí dins. Sí. Quants de litres creus que sortiran? De 4 cubos, aproximadament m'ho surt, compta la meitat. Vull dir, si és 1 quilo de poma, sol ser mig litre de suc, de poma en aquest cas, que després es converteix en sidra. Vull dir, sempre és la meitat. Si n'hem posat ara uns 70-80 quilos, pot ser que en surtin uns 40-35 litres. I amb això que havíem xerrat abans de les varietats, té a veure amb la quantitat que te dona després? Sí. Hi ha pomes, com per exemple aquesta verda, que és la reineta, que aquesta en dona bastanta. La d'Enkein dona poquet suc. El que passa és que dona un suc de moltíssima qualitat i de molt bona olor. Vull dir, jo sempre vaig jugant entre les combinacions, les que treuen bastant de suc, les que en treuen menys, les que donen més sabor, les que tenen una acidesa o una dolçor, i així anem jugant entre les combinacions de forma que m'ho surti una sidra bastant equilibrada. Ara entenc tot el que hem vist abans, doncs aquí, no? En el Això és el resultat culmen que del procés, clar que sí. Aquest és el suc d'ara mateix. Correcte. Què te sembla?
espectacular. Té aquest punt dolç que recorda fins i tot la mel o alguna cosa així... Sí, això és fonamentalment pel tema de la poma d'en Kane, que és el que havíem comentat antes, que té aquesta sucre natural que li dona el toc aquest de sabor que després es veu transmès a la sidra quan fa la fermentació. M'esperava alguna més àcid, més fort, però és que no, és espectacular. Què passa si me ve que aquesta gerra d'aquí... Hombre, doncs tindríem un problema sèrio de panxa, perquè, clar, això tenim que esperar. Ara fa una petita fermentació, aquí, és una beguda que té molta vida. I després, quan t'ho posam aquí dintre, de les cubes, són cubes de 1.000 litres, i aquí sí que ja fa una alta fermentació a partir del mes i mig. Jo vaig molt al tanto amb les temperatures. Per exemple, si me dius que vas estar a Estigarraga, veuràs que hi ha la sidra al País Basc, que jo m'agrada molt, som molt fan de la sidra basca, però és una sidra molt més àcida que la d'en Kane. I és perquè el clima és molt més fred. Si la temperatura és un poquet més elevada, la fermentació es produeix antes i dona un poquet més de dolçor. I això és la diferència normalment entre les diferents sidres que tenim. Vull dir que el factor del clima és una cosa que és molt positiva aquí a Menorca, amb les que tenim. Ara posem, mitjans d'octubre comences a posar-les aquí i la tens fins a abril, m'has dit abans? Fins al mes de març, la darrera setmana. I aquí és quan va fent tota fermentació, i és un procés completament natural. Jo simplement control que l'aire no perdi i no li añadeix absolutament res. I una vegada surt d'aquí al març... T'explic. Què és? Com ho fas? Una vegada surt d'aquí el mes de març, el que feim és embotir l'atlè. Amb això? Sí, jo obro aquí, això fa que la sidra passi aquí, i vaig controlant bòtil per bòtil. I en els 70 centilitres s'atura. Mira, aquí t'he fet una demostració, perquè veus el petit bòtil aquest. Quan me queda fins aquí, el que faig després és posar-la en aquesta màquina. Aquesta màquina jo l'he vist només en museus. Sí, és un procés completament artesanal, ara veuràs. Molta feina, però quan fas alguna cosa amb gust, al final, Sara, el resultat se nota. Això és un suro natural? Suro natural. Bueno, mos queda cada un d'una manera, però al final l'important és que mos quedi ben sellat i que no passi ni pica d'aire. Amb aquests detalls és com se nota, no?, el tipus de màquina que has fet servir. Sí, exacte. M'ha sorprès, no m'esperava aquest tipus de maquinari tot tan manual. Bueno, doncs ara que ja me dius això del tema manual, t'explicaré que per posar les etiquetes també ho faig a mà, normalment. Vaig a pols, al final quan te'n fas moltes te queda la manera, no? I mira, posarem... Quants bòtils fas aquí? Aquí he fet una tirada el primer any d'uns 4.000 bòtils, que són les 4 cubes amb els 1.000 bòtils. I enguany supos que també podré fer els 4.000 i posarem més percentatge de poma d'aquí de Menorca. De la d'Anqueny. Correcte. Es nota que has fet unes quantes perquè... Sí, la veritat és que mos queda ja bastant regulat. Bueno, jo crec que ara tindríem que provar-la, no? Sí, sortim al camp a veure... Per favor. La diferència d'això. Molt bé.